Des de Som Poble volem recordar que la llei de racionalització de la sostenibilitat de l'administració local estableix que els serveis públics s'han de gestionar entre les diferents formes de gestió que permet la llei de la forma que sigui més eficient i sostenible. Això ho diu la llei. Per això demanarem, en qualsevol cas, que abans que es faci la licitació d'aquest servei es faci un informe des de la intervenció, des de l'Ajuntament, que estableixi, dins dels diferents mecanismes de gestió que estableix la llei, quin és el més sostenible i el més eficient. I abans de continuar vull llegir un fragment, i el llegiré textual, que diu: des de Som Poble volem recordar que la llei de racionalització i sostenibilitat de l'administració local estableix que els serveis públics s'han de gestionar entre les diferents formes de gestió que permet la llei de la forma que sigui més eficient i sostenible. Això ho diu la llei. Per això demanem, en qualsevol cas, que abans que es faci la licitació d'aquest servei es faci un informe des de la intervenció, des de l'Ajuntament, que estableixi d'entre els diferents mecanismes de gestió que estableix la llei quin és el més sostenible i eficient. Això que he llegit és part de l'argumentació que vaig fer servir jo mateix amb el ple del 16 de febrer del 2016, on vam parlar aquí justament el punt on es tractava de comunicar a Fomento que diguem, es donava per acabat el contracte. Fa un any vaig demanar aquí, vaig avisar que hi havia aquesta llei i vaig demanar aquest informe, i de fet la regidora va dir que el faria, però la realitat és que ha passat un any i l'Ajuntament no ha fet aquest informe. Parlava el senyor Kenneth Martínez de seriositat. Seriositat és que si fa un any un regidor demana un informe i avisa que hi ha aquesta normativa, s'ha de fer. Perquè la realitat, i a mi el que em sorprèn també és que la secretària, en cap moment, després d'un any i mig, i que nosaltres ho hem dit en més d'una ocasió, que la LRSAL establia això, no s'hagi posicionat mai en aquest cas. I m'agradaria recordar-li, perquè no hi ha cap informe en altres ocasions, m'agradaria recordar-li que la secretària no està per fer informes al gust d'un equip de govern. La senyora secretària està per fer complir la normativa en qualsevol proposta, vingui d'on vingui. I el que no pot ser és que fins ara no s'hagi fet mai un informe recordant això, i no pot ser que un any no s'hagi fet aquest informe. Som Poble. Bé, que només tinc 3 minuts. Nosaltres no creiem que s'hagin fet bé les coses, ni per una banda ni per l'altra. No pot ser que arribem avui aquí a debatre, o a la possibilitat de poder debatre si municipalitzem un servei o no, i no pot ser que arribem aquí i no existeixi cap documentació que acrediti quina és la forma més eficient i sostenible de gestionar el servei. Això no pot ser, i més quan fa un any que nosaltres amb aquest ple ho vam demanar. Això no pot ser. Espera, Alfredo, sisplau. Però per l'altra banda, trobo molt hipòcrita que el senyor Kenneth digui que el debat entre gestió directa o indirecta està obert. Disculpi, a la nota de premsa que ens han fet arribar avui, que va fer ahir, on diu la posició del govern, diu: la intenció del govern és preparar un nou plec de condicions tècniques i econòmiques que permeti millorar de forma sensible la situació de la neteja en el nostre municipi. Serà un concurs públic el que determini quina serà l'empresa concessionària. No hi ha debat, vostès volen privatitzar. I li torno a dir el que diu la llei. La llei diu: els serveis públics de competència local s'han de gestionar de la forma més sostenible i eficient d'entre les que s'enumeren a continuació, de directa o indirecta. I vostès volen privatitzar, vostè ja em diu: jo no he dit en cap moment que l'empresa privada sigui la gestió privada sigui la més eficient. No, és que no ho sap. No ho sap, no ho sap, perquè vostès han privatitzat saltant-se la llei sense cap documentació que acrediti que privatitzant és la forma més eficient i sostenible possible. Vostès no ho han fet. No han privatitzat perquè sigui més eficient, perquè no poden acreditar. Han privatitzat perquè vostès tenen interessos en privatitzar. I és així. Després, a la mateixa nota de premsa fan referència al Jordi Colomer, per cert, expert en municipalitzacions i militant de la CUP, i jo vull llegir un trosset, no? un altre paràgraf d'un manual que he fet per ell, no? Diu: en el moment de plantejar els estudis econòmics per a les licitacions per a la gestió indirecta dels serveis públics, no s'acostuma a valorar quin seria el cost de gestionar el servei de forma directa. Però, en canvi, en algunes municipalitzacions, les secretàries d'intervencions s'hi han sol·licitat estudis econòmics que demostressin que la gestió directa era més econòmica que la gestió indirecta. Hem d'exigir que en cada nova licitació s'hagi fet el corresponent estudi comparatiu de costos prestant el servei de forma directa. I si no ho han fet, que és el que volen fer vostès un altre cop, denunciar que estan incomplint l'obligació legal de gestionar de la forma més sostenible i eficient.
Per tant, no barregin la perdiu avui. Avui ja no estem parlant de si municipalitzar o no, això no ho diu la moció. Vostès els interessa parlar de xifres per marejar la gent i que es perdi el debat, dir-ho així. Avui el que estem votant és si demanem que es faci un estudi que garanteixi quin és el mecanisme més eficient i sostenible. Punt. Si vostès voten en contra d'això, estan votant en contra del que diu la llei. Estan votant en contra del que diu la llei. És així. I per acabar, jo crec que és positiu el canvi que ha proposat Esquerra Republicana, perquè al final és simplement dir el que estableix la llei. Quan hi ha aquests informes ja parlarem si municipalitzem o no municipalitzem, però m'agradaria dir que el que és il·lus, senyor alcalde, jo tinc 35 anys, vaig néixer al 80, quan vaig néixer vostè ja era alcalde, i el que és il·lus és pensar que vostè que porta 30 i pico d'anys gestionant les administracions, el que és il·lus és pensar que fent les coses de la mateixa manera arreglarem el problema. Fem les coses de la mateixa manera, el que donarà és exactament el mateix resultat. I és misèria, misèria i misèria per la gent del Vendrell.